Parlaments o versors del Ball de Diables de l'Arboç, festa major del 1982. Definició de secretari. Home que viu a l'Ajuntament, té pinta d'expresidiari i que ens fa perdre l'enteniment. Se'n fot de tothom, que ens pren la meitat dels calés. I si li posem un renom, organitza un gran merder. Ha aixecat una vela entre ell i els catalans. Per qüestió de la pela, encara ens allarga les mans. No es mou del seu despatx, ni surt mai fora al carrer. Agafarà un empatx de tant de tocar caler. I si amb els seus no en té prou, la seva dona, tot fent l'orni, va guanyant-li un bon sou per engreixar-li el patrimoni. Ja ha passat de l'edat per a seguir en el seu ofici. Hauria d'estar jubilat, però es veu que pot més el vici. Els diables som imparcials. Cadascú fa el que vol, però qui viu només pel ral acaba sol com un mussol. Nosaltres els diables li aconsellem que té la vida assegurada i també li agrairem que foti el camp d'una vegada. Llucifer, vinguin trons i carretilles, que pel foc ja aniran bé. Gràcies.